parlar de Vallrobat, Joan Oliver... D'acord, doncs si et sembla bé, comencem una mica amb la biografia. Sí. D'acord. Bé, Joan Oliver i Sallarès va néixer el 29 de novembre del 1899 i va morir a Barcelona el 18 de juny de 1986. Hem de saber que va ser un dramaturg i un poeta molt important català i va ser considerat el millor de la literatura catalana, que això és molt important. D'acord. Bé, llavors, hem de saber també una cosa molt important, és que en la poesia era conegut com Pere IV. Pere, degut al seu bateig, i Quart perquè era el quart d'11 germans i va ser l'únic supervivent. Llavors, les obres més destacables d'ell és, per exemple, El bestiari, que és una obra de poemes, i Vallrobat, que és una obra teatral, que és en la que es fixarem avui. D'acord. Em pots dir per què Joan Oliver és un autor desplaçat? Sí, això ens hem de fixar en la seva joventut i en la seva vida, en família. Ell pertanyia a la classe de la burgesia, una classe molt alta, amb poder, diners, etc. Però quan va créixer, que per cert va estudiar dret però ho va deixar tot per fer lletres, va dir que no volia tenir res a veure amb aquesta classe, ho va deixar tot, va deixar la seva herència, va deixar la seva família i es va dedicar doncs, a escriure. I fins i tot va criticar, perquè Vallrobat va de criticar la burgesia. I això òbviament estava molt mal vist, perquè si eres de la burgesia havies de fer un caràcter, encara que no fos el teu, però havies de donar una imatge davant de la societat. I ell doncs, ho va deixar tot. D'acord. Què més? Oliver utilitza el monòleg de rèpliques de Txékhov. Exacte. Llavors, em pots explicar què és i on es pot veure en l'obra? Sí. El monòleg de rèpliques que utilitza Joan Oliver a Vallrobat és la reflexió que fa el propi personatge, com per exemple la Mercè, a ell mateixa. A l'escena que el podem veure això és quan el Cugat, el seu marit, està dormint i ella li confessa tot, que estima l'Oleguer, però li està confessant indirectament perquè ella està adormit. Llavors ella s'està fent com una reflexió a ella mateixa, però a part també li està explicant al seu marit tot això. Això és el que és un monòleg de rèpliques. I aquesta escena seria la típica on sempre expliquem i donem un exemple. D'acord. Ara em pots dir una mica de què tracta el llibre de Vallrobat, que és aquest d'aquí, i em pots explicar com comença i com acaba, més o menys així una mica ràpid. Sí, Vallrobat va de 3 matrimonis de classe burgesa, els quals no estan contents, bàsicament. Busquen sempre la felicitat i la felicitat la troben en la parella de l'altre matrimoni burgès. Llavors hi ha aquí com un triangle de parelles, etc. Llavors tot el llibre tracta d'això, que entre aquests matrimonis es barallen i quan estan amb els altres troben aquesta felicitat. Al final del llibre, no us ho explico, però més o menys va que hi ha una festa amb tots els matrimonis junts i bé, es lia una mica, allò. Bueno, ja ho descobrireu. Seguim. Sí, última pregunta, si et sembla bé. Digue'm les característiques de la comèdia burgesa i en què s'assembla l'obra. Bé, la comèdia burgesa és un gènere teatral que pretén fer una crítica a la societat burgesa a través de la comèdia. Llavors, bàsicament, on ho veiem a l'obra? Doncs amb tota l'obra de Vallrobat, tot és una crítica a la burgesia. Una crítica de que has de fer una aparença davant de la societat, però per fora, o sigui, per dins, a casa seva es veu que no són feliços, que volen una altra cosa, però que estan obligats a estar allà degut a que pertanyen a la burgesia, una classe alta i amb molt poder, òbviament. O sigui, pertànyer a la burgesia, bàsicament, és, per un costat, estar esclavitzat a aquesta classe. Doncs ja estaria, moltes gràcies per tot i espero tornar-te a veure. Moltes gràcies a tu. Que vagi molt bé. Adéu, noieta. A la francesa. Havia de suposar que m'ho creguies. Què t'has fet perquè et quedis? Per donar-te o per demanar que em perdonis? No em vinguis amb jocs de paraules. No trasbalsis les meves idees. No em martiritzis. Dispensa. No recordava que reservar-vos l'exclusiva de les sèries i la filosofia barata. Valdrà més que callis. I jo també. Callem! Què penses que faràs gran cosa? A fugir, deixant-me sola? Et dic que callis. Sembla que estiguis muntant l'escena d'una pel·lícula dotzenada. D'acord, vés-te'n! Gràcies. Vés-te'n, però abans... Oh no! No m'obliguis a escoltar-te encara. No podria. Escoltar-me? Imbècil. Vés-te'n, però torna'm la meva bufetada. Deixa'm passar, Mercè. Que me la tornis, et dic, pega'm! No em facis perdre el seny. És meva, és meva! Un metge, una reixa necessites. Ara contaràs a tothom que t'he bufetat
batejat i tu res. Oh, pobre David, pega'm! Deixa'm passar, aparta't! Gallina, boja, titella, Prou! doneta! Mercè, Mercè meva,